que tenim dos equips més de competició, tenim 25. I tenim, hem passat de dos extraescolars a tenir quatre. Tenim les dues de l'Estel, un grup més al Pont de la Cadena i un altre grup a l'escola del Palau. Per tant, bueno, estem una mica flipant amb tot el que està passant, diguem-ho així. ¿Vale? Per tant, el primer que diem sempre, i ho repetim cada any, és donar-vos les gràcies per la confiança que ens feu de portar els vostres fills, de confiar en la manera que tenim de portar el club, dels valors que intentem ensenyar a la canalla, que és molt important, que el món és molt complicat i s'han de tenir valors per poder sortir al món. I això ho intentem cada dia i el reflex el tenim aquí amb tots vosaltres. També vull aprofitar, i ara que estem tots aquí, per demanar-vos perdó. I m'explicaré. Perdó perquè al final tota aquesta estructura que veieu, hi ha molta gent darrere treballant, hi ha els entrenadors, hi ha els coordinadors, hi ha la gent de la Junta, amb els quals demano un fort aplaudiment per ells, sisplau, a tota aquesta gent. I ara m'explico. Perdó vol dir que som una estructura, som una entitat sense ànim de lucre, és una entitat amateur, la gent que està a la Junta no cobra, posem les nostres hores de la família, de la feina, no tenim cap benefici, els nostres fills paguen la roba igual que els altres, paguem les quotes igual que els altres, i ho fem així perquè volem, perquè ens encanta aquest esport i ho fem per voluntat pròpia, diguem. Però evidentment no arribem a tot arreu, som els que som i sempre ens deixem coses pel camí, i quan parlem amb molts pares ens donem compte que ens deixem coses pel camí i hi ha petites coses que hem de corregir i que no arribem. Per tant, bueno, per això us demanava perdó. També aprofitar, tota aquesta informació de retorn és fonamental per nosaltres. És a dir, totes aquelles coses que veieu que es poden millorar, que podeu opinar del que vulgueu, els entrenadors, els coordinadors, a la gent de la Junta, a mi mateix si em veieu, és fonamental per poder millorar el club. I així ho valorem i així us ho demano. Vale? Més coses. Sempre parlem, o sempre m'agrada reconèixer la feina de tota la gent que ha estat abans que a mi. Hi ha 5 persones, que són els 5 presidents, que crec que estan tots per aquí a més. Els aniré dient. El Josep Canals, el Jaume Molins, el Jaume Soler, el Jesús González i el Josep Maria Juarros. És evident que sense la feina d'aquestes 5 persones avui no estaríem aquí, per tant, els hem d'agrair tot aquest esforç que han fet durant aquests anys i ara estic jo aquí al davant, però bueno, hem recollit la feina que han fet ells durant tots aquests anys. Més coses. Tinc la xuleta avui, perquè si no, m'oblido coses. Bueno, acabaré, sobretot, donant les gràcies també a una part fonamental del club, que és els patrocinadors. Si us recordeu, l'any passat vam dir 20 anys, 20 patrocinadors, doncs ha passat un any i en tenim 24. Vale? Per tant, m'agradaria fer com si fos l'alineació d'un partit, anirem dient un per un, i m'agradaria que anem cridant el nom com si fos l'alineació d'un partit de futbol. D'acord? Vinga, començo. Amb el número 1, Pastisseria Arenas. Sí. Amb el número 2, Promocat Indus. Sí. Amb el número 3, Ferigrés. Sí. Amb el número 4, Alcón Viajes. Sí. Amb el número 5, Citroën. Sí. Amb el número 6, Vima Roca. Sí. Amb el número 7, Metges Molins. Sí. Amb el número 8, Ovinil. Sí. Número 9, Rehabilitacions Pons. Número 10, Illa del Tresor. Sí. Número 11, Centre Casals. Sí. Número 12, La Flama. Sí. Número 13, La Volta. Sí. Faig una pausa ara. He de dir que aquest any tenim més força que l'any passat. L'any passat no cridàveu tant. Està molt bé. Seguim.
Número 14, Otto Diesel. Número 15, Cal Elvira. Número 16, Autocar 6. Número 17, Matenoal. Número 18, Les Coses Bones. Número 19, Bar Fora de Joc. Número 20, Engel & Walkers. Número 21, Bit Visual. Número 23, A l'Aigua. Perdó, 22. Perdó. Repetim. Número 22, A l'Aigua. Número 23, Nehoma. I número 24 i últim, MCD Group. Torno a repetir, sense les aportacions de tota aquesta gent seria totalment impossible portar el club. Per tant, ja que estem tots aquí, torno a demanar, si algú vol col·laborar, que es posi en contacte amb nosaltres o coneix algú, estarem encantats d'atendre'l i buscar manera de que ens pugui patrocinar. Ara jo acabo. Moltes gràcies per venir. Recordeu que avui no hi haurà fotos d'equip, per tant, ara quan acabem farem la foto conjunta i ja està. Les fotos d'equip ja estan fetes. Vale? I ja dono pas...